L'univers cinematogràfic de Marvel es troba en un dels seus moments més importants, en gairebé 20 anys de pel·lícules dins del que és aquest univers cinematogràfic oficial, però més de 2 dècades si sumem les pel·lícules que han estat estrenades fora del marc del Marvel Cinematic Universe, que és el nom propi que té com a tal, a través de sagues anteriors a aquesta idea. Doncs bé, ens trobem amb que aquestes pel·lícules passen per un moment de màxima popularitat, segurament des de l'estrena d'Avengers Infinity War i Avengers Endgame, i com no, és per l'estrena d'una nova pel·lícula d'aquesta mateixa saga, de la saga dels Avengers, però que agafa un rumb molt diferent, on sembla ser que s'ha de tenir un bagatge bastant més gran, de ja no només les pel·lícules pròpiament dites de l'univers cinematogràfic de Marvel, sinó també d'altres obres que originalment no formaven part i no ha estat fins a anys més recents que s'han pogut tenir en consideració o prendre en compte dins d'aquestes cronologies que un pot trobar quan busca per internet. Aleshores, això que d'alguna manera s'ha acabat convertint en una espècie de peça radiofònica, un podcast que no va dins de cap podcast i que només és un contingut més dins del marc del quart món, aprofitant que existeix aquest canal de YouTube, però pensant que un vídeo en horitzontal més llarg, si no tenia res a mostrar en càmera, tampoc era gaire necessari. Doncs bé, proposo aquest contingut que no té una durada determinada, tampoc té un guió concret amb cada paraula que he de dir, simplement segueixo unes notes que he estat preparant i va dedicat especialment a un bon amic meu que és qui m'ha despertat la idea de fer-ho, que és l'Oriol. El meu amic Oriol és un admirador en petit grau d'aquestes pel·lícules, no pot considerar-se ell mateix com un gran admirador de les pel·lícules de superherois, ni molt menys dels còmics, que, escolta, no és gens dolent, però a mi m'ha posat molt content veure que en mesos recents, sabent que s'acosta un esdeveniment cinematogràfic tan gran com el que tindrem, escolta, mira, ell, com tantíssima altra gent, ha agafat una mica d'embranzida i s'ha preguntat què és el que ha de veure o quines són les tasques o les estacions en les que ha de parar per tal d'arribar preparat a Avengers Doomsday i per posteriorment arribar encara més preparat a Avengers Secret Wars, que són pel·lícules que es disfrutaran un munt, però sí que és cert que són pel·lícules per les que s'ha de fer una miqueta de deures. Aleshores, el que proposo fer és una espècie de no cronologia d'explicar les pel·lícules, tampoc un seguit de microressenyes tot junt en aquest espai, sinó simplement anar repassant les pel·lícules, sèries de televisió, anar afegint aquelles pel·lícules o sèries de televisió també que no formen part de l'univers cinematogràfic de Marvel però que acaben sent importants per tal de muntar una espècie de cronologia, una espècie de repàs que pugui servir com a guia perquè tu, mentre vas escoltant això, vas prenent les teves notes i et proposes saber quines pel·lícules són més importants per veure, quines no ho són tant, quines potser et pots saltar, perquè, escolta, com a tal de pel·lícules de l'univers cinematogràfic de Marvel, sèries i pel·lícules complements, paral·leles, arribem gairebé a les 100 i jo entenc que pot ser bastant pesat posar-se a mirar gairebé 100 pel·lícules, centenars d'hores de cinema i televisió. Jo no ho faria, jo no sóc especialment seguidor de fer maratons, jo no faré una marató de tot l'univers cinematogràfic de Marvel de cara a Avengers Doomsday, tiraré bastant del coneixement que ja tinc i d'haver seguit totes aquestes pel·lícules al llarg dels anys. Sí que és cert que molt de tant en tant vaig repetint pel·lícules perquè m'agraden, repetint capítols de les sèries de televisió perquè, ostres, jo sóc un admirador i a mi això és el que m'agrada, tot i que no segueixi ordres concrets. Aquí hi ha pel·lícules que comentarem ara que he vist més de 10 cops segurament, algunes d'elles repetides al cine, altres a casa, en formats domèstics, com a Disney Plus, com per exemple també en Blu-ray, que jo durant una època vaig estar col·leccionant Blu-rays d'aquestes pel·lícules i de tant en tant actualment també m'agrada, si alguna pel·lícula m'agrada molt, alguna sèrie, trobar-la en un format físic per tal de custodiar-ho jo i tenir-ho. Però bé, sense més preàmbuls, que ja m'estava anant una mica per les branques, anem a fer un repàs del que és l'univers cinematogràfic com a tal.
La manera que jo l'explicaré ara o la manera que farem aquest repàs és la manera que jo considero més apropiada per veure les pel·lícules i és en ordre d'estrena, no pas en ordre cronològic dels esdeveniments, perquè per començar, si de veritat vols ser fidel a això, arriba un punt en què hauries d'estar cada mitja hora passant-te de sèrie de televisió en sèrie de televisió, saltant també fins i tot entre pel·lícules, veient aquesta escena postcrèdits abans, després la pel·lícula com a tal, i això crec que no ajuda a ningú. Crec que el més interessant és veure les pel·lícules i veure les sèries, veure qualsevol saga en ordre d'estrena perquè és tal i com es va concebre el seu rodatge i la seva producció. Si bé és cert que en aquest cas d'avui veurem Capitán Amèrica The First Avenger és la primera pel·lícula en ordre cronològic, ni molt menys és la primera que s'ha de veure. O potser, per exemple, Capitana Marvel, que és una estrena més recent, diríem, no? Aquesta està ubicada als anys 90, però quan tu la veus ja es dona per fet que tens certs coneixements de pel·lícules anteriors que estan ubicades en el seu futur. Aleshores, recalquem, és molt important, crec jo, i la manera correcta de veure-ho és en ordre d'estrena. Mentre anem repassant aquestes pel·lícules, aquestes sèries, també m'agradaria repassar conceptes que són importants de cara a Avengers Doomsday. Idees, convencions, normes, regles que té el propi univers cinematogràfic. Estic segur que em deixaré alguna, estic segur que no seré capaç de recordar-ho tot. Dir que vaig tirant de memòria, tot i que hagi pres algunes notes. Aleshores, com sempre, en qualsevol projecte dins del marc del quart món, sabeu que estic molt obert a que si m'oblido d'alguna dada, si considereu que alguna informació que he donat és incorrecta o que potser podria haver-la explicat millor o més, o fins i tot menys, sempre estic obert a que ja sigui en les caixes de comentaris que hi ha a totes les xarxes socials, si això ho penjo a YouTube o no sé ben bé on ho penjaré, doncs també allà, també, doncs, ostres, que ho feu servir molts de vosaltres, jo sempre estic obert als que són els xats per privat a xarxes socials com Instagram o com TikTok, també a Twitter. I ara sí que sí, sense més preàmbuls, anem a començar. La primera pel·lícula de l'univers cinematogràfic com a tal és de l'any 2008 i és Iron Man, i bàsicament és l'inici de tot. És una pel·lícula bastant senzilla i més tenint en compte els punts on hem arribat actualment. Narra com Iron Man, qui va ser el primer heroi en termes de producció d'aquest univers cinematogràfic de Marvel, doncs va tenir el seu origen. És un personatge molt important, ja no tant, perquè ja fa anys que, ara veurem què passa amb ell, el personatge doncs va marxar. Però durant la primera gran etapa, la primera saga, que ara estem comentant, que és la saga de l'infinit, Iron Man va ser el personatge central. Aleshores, aquesta pel·lícula simplement s'encarrega de presentar-lo, de presentar-te un món on poden existir els superherois i, sense ser res de l'altre món, també s'encarrega potser una mica de posar la llavor de cara a la possibilitat de tenir un univers cinematogràfic compartit on hi apareguin altres personatges. Això només es fa amb una escena postcrèdits que hi ha al final de la pel·lícula en què Samuel L. Jackson, interpretant el personatge de Nick Fury, qui és el director de S.H.I.E.L.D., doncs apareix presentant una idea coneguda com la iniciativa dels Vengadores, dels Avengers. Però d'aquelles, per entendre'ns, encara no estava clar que s'acabaria tenint una pel·lícula dels Avengers. Era un somni que semblava bastant llunyà, però que amb esforç i amb coses ben fetes va arribar bastant més d'hora del que molts esperaven. Ja veieu, ara tenim tot un univers cinematogràfic complet. La segona pel·lícula és Incredible Hulk, una pel·lícula que passa molt desapercebuda, principalment perquè l'actor que interpreta en aquesta pel·lícula el protagonista, el Bruce Banner, el Hulk, no és el mateix que ho ha fet posteriorment. En aquesta pel·lícula és Edward Norton i ara, només va tenir aquesta aparició. I des de la següent entrega en la que va aparèixer, que va ser Avengers, ja estava interpretat per Mark Ruffalo. Què va passar aquí? Bé, són qüestions que tenen a veure amb actors, amb agendes, amb contractes, i Edward Norton doncs, va decidir que no volia formar part d'aquestes pel·lícules. Va fer del Bruce Banner un bon Bruce Banner, la veritat, en aquesta primera entrega, però ja està. Això és una pel·lícula de l'any 2008 i el que confirma que forma part de l'univers cinematogràfic de Marvel és la seva escena postcrèdits, on veiem el Tony Stark parlant amb el
General Ross, amb el general Thunderbolt Ross, al final, bé, proposant-li doncs, aquesta idea que s'està formant alguna espècie de grup o de tenir controlat el Hulk, etc. Només amb això és la prova ben ferma que aquestes pel·lícules s'ubiquen en el mateix univers. La següent és Iron Man 2, és una continuació directa d'Iron Man 1. S'encarrega de seguir expandint el personatge de l'Iron Man, la seva personalitat, els personatges que l'envolten. És una pel·lícula que no entra en gaire profunditat en el que és el gran univers Marvel que tenim ara, però sí que s'encarrega de presentar nous conceptes, com és per exemple la Black Widow, com és per exemple S.H.I.E.L.D., com és per exemple, doncs això, la personalitat de l'Iron Man, i veurà que és un personatge bastant més important del que sembla i que tindrà bastantes més coses a dir de les que un es pensaria. Tots pensen que simplement és un home ficat en una armadura de ferro, però escolta, potser realment sota aquesta armadura que té ell feta a nivell metafòric, igual és un heroi. La següent pel·lícula agafa un canvi de rumb. Ja no estem a la Terra, de certa manera, sinó que viatgem fins a Asgard, i és que és la pel·lícula de Thor. És una pel·lícula amb molta més fantasia, és una pel·lícula bastant més inversemblant, però que agafa l'estil que tindria l'univers cinematogràfic de Marvel d'aquells temps. És que fins i tot en mons de fantasia, de déus, de dimonis, de gegants, d'elfs, ens trobem que hi ha certes normes, són universos tecnològics, i les coses doncs, es regeixen per aquest statu quo que té l'univers Marvel. Aquesta pel·lícula presenta el personatge del Thor, el personatge del Loki, són personatges que són molt importants per l'univers cinematogràfic de Marvel, que ho segueixen sent avui dia, i ja en aquestes pel·lícules doncs, anem coneixent que l'univers és bastant més gran, que no tot passa a la Terra, que hi ha herois fora del nostre planeta, que hi ha grans amenaces fora del nostre planeta, i que si en algun moment pretenen venir a la Terra, caldrà reunir herois per tal de fer-los front. Per cert, aquesta pel·lícula també s'encarrega de presentar el personatge del Hawkeye, un personatge que en els seus inicis va ser molt criticat perquè la gent que realment no entenia sobre els còmics, perquè el Hawkeye és un personatge importantíssim pels Avengers, doncs criticaven que què feia un tio amb un arc i una fletxa al costat d'herois tan grans, però que amb els anys ha aconseguit el seu lloc i el fandom s'ha fet un lloc també doncs, en el seu cor per acollir-lo com es mereix. Per la següent pel·lícula fem un viatge en el temps, i és que viatgem a la Segona Guerra Mundial per conèixer el Capità Amèrica. Això és Captain America, The First Avenger, és la història de, suposadament, el primer heroi que va tenir el nostre món, suposadament, perquè ja veureu que totes aquestes afirmacions s'aniran fent i desfent amb el pas de les pel·lícules. Però bé, coneixem a Steve Rogers, és una història de presentació del personatge, però presentació en la seva època, abans que quedés congelat i que el descobríssim en el present. Aquesta pel·lícula és molt important perquè s'encarrega de presentar un dels grans artefactes que seran molt rellevants durant la saga de l'infinit, i és el cub còsmic, que amb el temps es descobriria com la pedra de l'infinit de l'espai, una d'aquestes pedres que el Thanos, qui ja coneixerem més endavant, buscaria en el futur per conquerir l'univers, per fer el seu propòsit, que és eliminar la meitat. Però bé, en aquells temps això encara no estava plantejat. El cub còsmic, si et diuen que en aquell moment va ser plantejat com una pedra de l'infinit, t'estan mentint. No ho era, això es va fer una espècie de retcon sense acabar de desmentir que era el cub còsmic, simplement doncs, el que en un moment era un únic artefacte, amb el pas dels anys el van fusionar amb la idea aquesta de les pedres de l'infinit. I bé, és una pel·lícula molt xula, molt diferent del que havíem vist fins ara, perquè en certa manera és una pel·lícula d'època, però segueixen una pel·lícula de superherois. I bé, ja tenint aquests personatges, aquests 4 Avengers principals, i a la Black Widow i al Hawkeye, que els hem conegut com a complements en algunes d'aquestes pel·lícules, ja ho tenim tot preparat per la primera gran obra, pel primer crossover, que és Avengers de l'any 2012. En aquesta pel·lícula, el Loki, després d'haver estat derrotat a la primera pel·lícula de Thor, doncs torna a la Terra amb un exèrcit que se li ha estat proporcionat per alguna força de l'espai exterior. Qui pot ser? Jo crec que és bastant clar i a l'escena postcrèdits ho coneixem. Però bé,
En aquesta pel·lícula, que va ser importantíssima, jo segueixo creient que és una de les pel·lis més importants del gènere de superherois, del gènere de la fantasia, de la ciència-ficció, perquè va ser la prova que es poden fer universos compartits si les coses es fan bé. I és que la unió de 4 anys de pel·lícules i 5 pel·lícules doncs va tenir els seus fruits i va desembocar en això. Va ser una pel·lícula plena de personatges que un pensaria que tenint tants egos i tants protagonistes no acabaria de funcionar del tot, però escolta, jo segueixo creient que Avengers de l'any 2012 és de les millors pel·lícules de l'univers cinematogràfic de Marvel. Els herois defensen la ciutat de Nova York davant de l'exèrcit Chitauri i és en l'escena postcrèdits que coneixem el que serà el gran dolent d'aquesta saga de l'infinit, i aquí ja sí que puc acceptar-vos que les pel·lícules van dirigides cap a un punt concret, que és aquesta idea de les pedres de l'infinit, i ja considero que en aquest moment la idea del cub còsmic es pot començar a fer retcon, que ja sí que altres elements com és la pedra del sceptre de Loki ja es pensa com una pedra de l'infinit, i és que veiem el Thanos. Simplement el veiem somrient, no diu res, però prenem en compte que ha descobert que a la Terra hi ha herois, que la Terra pot defensar-se i que en algun moment podrien esdevenir una amenaça pels seus plans. Tancada aquesta primera fase, ja passem a la segona, una molt més gran, una que ja està més segura de si mateixa, que ja sap que fent bones històries poden aguantar, que es poden estrenar pel·lícules amb conceptes nous, ja que aquí es presentaran moltíssims personatges que fins ara doncs, consideraríem que no tindrien tanta cabuda per les seves característiques, per no ser tan rellevants, perquè escolteu, qui us digui que abans d'aquestes pel·lícules l'Iron Man, el Capità Amèrica, el Thor i el Hulk no eren personatges importants, no té ni idea. Eren personatges i molt importants, d'equips molt grans i amb còmics molt rellevants. Però bé, seguim. La primera pel·lícula després d'Avengers és Iron Man 3. Tanquem la primera trilogia d'aquest univers cinematogràfic de Marvel amb el personatge que més protagonisme ha tingut fins ara. Iron Man 3 no s'encarrega d'explorar aquesta idea còsmica, aquesta vertent còsmica que hem conegut ja a Avengers, sinó que s'encarrega d'entrar potser al subconscient del Tony Stark, qui va fer un gran sacrifici a Avengers portant un míssil a l'espai. Ara ell sap que hi ha grans amenaces de l'espai exterior, que els aliens tornaran i que ha de construir una espècie d'escut al voltant del món. És una pel·lícula molt criticada, que mescla idees de còmics com el dimoni dins l'ampolla, Extremis, etc. I si bé és cert que té aquestes mancances, a mi m'agrada moltíssim, va ser una pel·lícula que vaig veure al cinema quan era petit, a mi m'agradava molt, li guardo molt bon record, i és molt important de cara a la següent pel·lícula dels Avengers que tindríem al cap d'un parell d'anys. La següent pel·lícula és la segona part de Thor. També una pel·lícula molt controversial, no es té gaire bon record, massa fosca potser pel que estàvem acostumats, molt estranya, però molt important, perquè s'encarrega de presentar una nova pedra de l'infinit, l'Èter, la qual guarda la pedra de la realitat. Ja està, realment això és tot el rellevant que es pot dir de la pel·lícula. Un cop més, el Loki sembla ser que ha mort, però al final es descobreix que no, i això serà important de cara dintre d'uns anys. La següent pel·lícula també és una seqüela, una continuació, i és la de Captain America The Winter Soldier, per molts considerada la millor pel·lícula de l'univers cinematogràfic de Marvel. Aquesta pel·lícula adapta, en certa manera, l'etapa d'Ed Brubaker, i és que descobrim que durant moltíssims anys S.H.I.E.L.D. ha estat infectada per Hydra, la gran superpotència nazi amb la que va lluitar el Capità Amèrica durant la Segona Guerra Mundial. Doncs sembla ser que mai van acabar de desaparèixer, que controlen els fils de S.H.I.E.L.D. i que, en certa manera, controlen el món. És un thriller polític on torna el personatge del Bucky Barnes en forma del soldat de l'hivern, i si d'aquí sí que de cap manera es presenta res que tingui a veure amb les pedres de l'infinit i amb la idea còsmica, doncs coneixem moltíssim més el personatge de Steve Rogers, coneixem també més el personatge de la Black Widow, que fins ara havia estat un enigma, però aquí descobrim que ella veritablement és una heroïna i que pretén fer les coses bé. També aquí s'agafa una mica la idea de la incertesa que es va viure en aquella gran etapa dels Avengers del Brian Michael Bendis, i s'adapta en certa manera. Això serà important de cara a les pròximes pel·lícules, perquè l'Steve Rogers deixa de ser
un soldat que diu que sí a tot i es converteix en un heroi però que sap escollir les seves batalles i que no seguirà cegament ordres, sinó que farà allò que consideri millor per a tothom. Ara fem un salt molt gran a una pel·lícula molt rara que va agradar a tothom però que ningú esperava i ningú va demanar però que va resultar ser molt important de cara al futur, i és Guardians of the Galaxy. Coneixem uns personatges que aquests sí eren de segona i fins i tot de tercera fila pel que fa als còmics de l'època de l'univers Marvel. Els havíem vist recentment a Aniquilación i Aniquilación Conquista, però bé, no eren les capçaleres principals de l'editorial. I aquí doncs, descobrim moltíssimes coses. Descobrim una nova pedra de l'infinit, que és la pedra del poder. Coneixem el personatge de la Gamora, la filla del Thanos, a una altra filla de Thanos, que és la Nèbula. Tenim a nous protagonistes com el Groot, el Rocket, el Drax, el Star-Lord. I, per primer cop, el Thanos té una participació que, si bé és molt curta, és molt important. El veiem assegut a la seva cadira, a la mateixa ubicació en el que el vam tenir a la pel·lícula dels Avengers. Però aquí doncs, ja es veuen els seus plans. Ja es veu que està intentant aconseguir les pedres de l'infinit perquè té un propòsit. Molt interessant, una pel·lícula molt divertida que la gent agafa amb menys serietat, considero que la que es mereix, però que, a veure, és una pel·lícula d'humor, així que no es pot fer res més. La següent pel·lícula, la penúltima d'aquesta fase 2, és la nova entrega dels Avengers, Avengers Age of Ultron. Veníem d'Iron Man 3, on hem explicat que el Tony Stark està pensant en què fer per protegir el món davant de les futures amenaces. I amb el Bruce Banner doncs, decideixen construir una nova intel·ligència artificial que és l'Ultron. Com no, aquesta es revela i es converteix doncs, en un dels millors enemics que té els Avengers als còmics. Una interpretació bastant bona, bastant ben portada, amb un disseny molt guai, molt versemblant, però a la vegada molt de còmic, que té el personatge aquí a la pel·lícula, i que voleu que us digui, jo m'ho vaig passar molt bé veient aquesta pel·lícula, tinc molt bon record. És l'única pel·lícula on veiem els Avengers treballant junts, els Avengers originals, els 6 originals, de principi a final, que això té més mèrit del que sembla, tenint en compte que no s'ha vist en cap altre, i bé, potser no tan important per la Doomsday que tenim ara, però molt important per l'època en què es va estrenar. I la pel·lícula que tanca aquesta fase 2 és Ant-Man. També, si Marvel ja té la seguretat de saber que les seves pel·lícules són bones, doncs poden provar amb coses noves, doncs Ant-Man va ser la proposta. No és Hank Pym, és Scott Lang, és una versió més jove. És una pel·lícula que originalment va ser dirigida per Edgar Wright, de fet la va començar a dirigir, però que a mig camí, per diferències amb Disney i amb Marvel Studios, doncs van separar els camins. Molts cops em pregunto què haurà estat d'aquella pel·lícula, perquè és un director doncs, molt a la seva, i hauria molat doncs, tenir una pel·lícula amb una miqueta segell d'autor a l'univers cinematogràfic de Marvel. Però bé, és el que hi ha. Mai va arribar a completar-se d'aquesta manera. Igualment, una pel·lícula molt guai, no explora gaire en el que eren les trames grans d'aquella època, però que l'Ant-Man, tinguem en compte, serà un personatge molt important en futures pel·lícules, en les pel·lícules més importants, que amb ell s'anava a introduir el gran tema i la gran amenaça del que anava a ser la pròxima pel·lícula dels Avengers, que finalment no és, ja explicarem, però que també tindrà la seva aparició a Doomsday i esperem que a Secret Wars si tot li va bé. La següent pel·lícula no és una pel·lícula dels Avengers, però a mi m'agrada dir que ho és, que és una espècie d'Avengers 2.5. I és que en el marc de la trilogia del Capità Amèrica es va estrenar l'esdeveniment Civil War. Els que veniu dels còmics sabeu que és la Civil War, la gran guerra entre superherois. Aquí no va ser una gran guerra, va ser més un conflicte d'una setmana entre dos equips de 6 herois cadascú, però també doncs, ve la idea de proposar un acte de registre de metahumans, tot arrel dels esdeveniments de la batalla de Sokovia a Avengers Age of Ultron. És una pel·lícula molt important perquè s'encarrega de trencar els Avengers. Ja no estaran units, s'hauran enfadat meitat i meitat, s'hauran separat i l'equip deixarà d'existir. Amb el temps arribaria Thanos, arribarien les amenaces i arribarien un moment en què els defensors de la Terra no estan tots a una.
La següent pel·lícula va ser Doctor Strange, també una pel·lícula de l'any 2016, una pel·lícula que va molt a la seva, però que és importantíssima pel personatge que ens presenta, el Stephen Strange, que agafaria una importància tremenda en pel·lícules posteriors i que la segueix tenint avui dia, per molt que no l'estiguem veient als tràilers. I aquí també se'ns presenta una nova pedra de l'infinit, i és la pedra del temps. Ja se'ns presenta com a tal una pedra de l'infinit, de la mateixa manera que la pedra del poder i la pedra de la ment que va ser presentada a Age of Ultron, se m'ha oblidat explicar-ho, i que la porta al Vision. Doctor Strange es limita a presentar-nos això, però d'una molt bona manera, una pel·lícula molt guai, bastant diferent al que teníem fins ara, molt màgica, molt psicodèlica, i que us la recomano a tots. Aleshores, una cosa que se m'ha oblidat mencionar és que a Civil War es va presentar un personatge molt important a Marvel, però que fins ara Marvel Studios i Disney no havia pogut fer servir, i és l'Spider-Man. Fins aleshores, els drets cinematogràfics de l'Spider-Man els havia tingut Sony, de la mateixa manera que la Fox havia tingut els drets cinematogràfics dels X-Men, dels Quatre Fantàstics i d'altres personatges com el Daredevil o com l'Electra. Amb això no vull dir que Disney o Marvel aconseguís de nou els drets, perquè de fet avui dia no els té. Les pel·lícules que s'estrenen de l'Spider-Man s'estrenen en una espècie de coproducció entre Columbia, Sony i Disney Marvel. Però es va arribar a un acord i l'Spider-Man va tenir la seva primera pel·lícula en solitari dins de l'univers cinematogràfic de Marvel. Aquesta versió del personatge és d'alguna manera l'hereu del Tony Stark, que és el seu aprenent, així que en aquesta pel·lícula doncs, tenim a l'Iron Man bastant present. Una pel·lícula molt guai pels amants de l'Spider-Man, jo entenc que agradi tant i que es gaudeix moltíssim. La següent pel·lícula que ve és Thor Ragnarok. En estil va canviar moltíssim, havent vist que la primera Thor va ser fluixeta i la primera de Thor no va agradar gairebé a ningú. A Thor Ragnarok s'agafa un ritme diferent, es va contractar el Taika Waititi, un director de cinema doncs, que, mira, potser no agrada a tothom, però que té la seva personalitat, i és que Thor va agafar el rumb de la comèdia, de la soap opera una miqueta, de les òperes espacials. I bé, Thor Ragnarok és una pel·li bastant guai. Jo us he de reconèixer que si bé no m'agrada tant aquest Thor tan ple de comèdia i tants acudits tontos, és una pel·lícula molt important perquè és el que va just abans de Infinity War, que ara veurem que és possiblement la pel·lícula de superherois més gran de tots els temps. Això sí, abans de l'estrena d'Infinity War es va estrenar Black Panther, un personatge també presentat a la Civil War, que va aconseguir la seva pròpia pel·lícula, una pel·lícula que us he de reconèixer que no m'agrada gaire, i a moltíssima gent se li ha caigut amb els anys, però que per diferents qüestions va entrar molt forta i de fet va estar nominada a millor pel·lícula als Oscar. No sé ben bé qui es creia que aquesta pel·lícula anava a guanyar, però bé, això és un tema per un altre dia. Arriba la primavera del 2018 i s'estrena Avengers Infinity War. Perquè ens entenguem, aquesta pel·lícula és d'alguna manera el culmen de tot el que hem tingut fins ara, des de l'any 2008. És la gran batalla. Sabent que estava venint un personatge com el Thanos, que ja s'havia proposat aconseguir les pedres de l'infinit, que l'havíem anat veient de tant en tant, anunciant que tard o d'hora vindria, doncs apa, aquí el tenim. En aquesta pel·lícula, el Thanos va fent el seu viatge. Ell és veritablement el protagonista, per molt que la pel·lícula tingui el títol d'Avengers, aquí s'adapta en certa manera d'Infinity Gauntlet, o a mi m'agrada més dir, ja ho heu vist en continguts meus, que és The Thanos Quest, que és un gran còmic molt poc reivindicat i que a mi m'agrada moltíssim i que ara mateix estic pensant en ell. Però bé, aquesta pel·lícula és el conflicte definitiu, s'ha estat gestant durant 10 anys. Com no podíem tenir ganes de veure això? I va resultar ser una pel·lícula molt rodona, divertidíssima, superentretinguda, no deixa de tenir acció, però en tot moment està justificat perquè ja hem estat coneixent a tots aquests personatges al llarg de 10 anys. No cal que ens expliquin res més, ja ho sabem tot, hem fet els deures de la mateixa manera que els estem fent ara per Doomsday. Trobem equips nous, noves aliances, nous personatges presentats, és bastant guai.
I, per a sorpresa de moltíssima gent, el Thanos guanya la batalla. Aconsegueix reunir les pedres de l'infinit i elimina a la meitat de l'univers. La pel·lícula acaba així i si l'heu vist al cinema estic segur que recordeu quina va ser la reacció de tothom. Incredulitat. No ens acabàvem de creure que allò hagués passat. Com podia ser que els Avengers haguessin perdut? I no només que haguessin perdut, sinó que la meitat d'ells, juntament amb tots els éssers vius de l'univers, havien mort. Caldria esperar un any per la següent pel·lícula, que seria Avengers Endgame. Entremig, però, va estrenar-se la continuació d'Ant-Man, que va resultar ser Ant-Man and the Wasp. Molts van dir, per què ara aquesta pel·lícula? Estava ubicada abans d'Infinity War. Recordem que l'Ant-Man va unir-se a l'equip del Capità Amèrica a la Civil War i va acabar presoner en arrest domiciliari a casa seva. L'Ant-Man seria un personatge imprescindible per Endgame, i és que a l'escena postcrèdits d'aquesta pel·lícula Ant-Man and the Wasp descobrim que va quedar atrapat al regne quàntic, i ella va descobrir que al regne quàntic les regles de l'espai i el temps funcionen una mica diferent. Tot just abans d'arribar a Endgame, el gran esdeveniment i segurament l'espectacle més important de tot l'univers cinematogràfic de Marvel fins ara, es fa una petita aturada en una pel·lícula ubicada durant els anys 90, i és Capitana Marvel. Ja al final d'Infinity War, a l'escena postcrèdits, se'ns presenta que una de les grans esperances que tindrà l'univers serà aquest personatge, Carol Danvers, que en aquell moment va plantejar-se com la pròxima gran estrella de l'univers cinematogràfic de Marvel i que agafaria el relleu per convertir-se en la protagonista d'aquestes històries. La cosa està en que el seu personatge no va acabar d'agradar a tothom i amb els anys s'ha anat descartant, tot i que la seguim tenint de tant en tant en diferents propostes, i jo crec que en el futur, d'una manera més reposada i trobant-li una millor història, s'aconseguirà que entri bastant millor. Ara sí, ens trobem a la primavera de l'any 2019 i s'estrena, com he dit, segurament l'esdeveniment més gran de tot l'univers cinematogràfic de Marvel fins aleshores. No crec que sigui la millor pel·lícula. Aquesta és Infinity War. Endgame, que és el títol d'aquesta Avengers número 4, és una pel·lícula amb molts problemes, però pel que explica, pel que relata i pel que significa, tots aquests problemes crec que els fans i els que no ho són tant són capaços de deixar-los d'una banda i acceptar que aquesta va ser una pel·lícula importantíssima i molt, molt especial. Han passat 5 anys, els Avengers han après a acceptar la seva derrota, o almenys això han cregut, quan l'Ant-Man torna per un conjunt de casualitats que són massa casuals, però que estem disposats a perdonar, torna al món de les persones normals, torna des del regne quàntic, i a través del que explica, els Avengers troben la manera de viatjar en el temps. Tot serà per l'objectiu d'aconseguir les pedres de l'infinit, les quals han estat destruïdes a la seva línia temporal, reunir-les de nou i portar de nou a totes les persones que van desaparèixer 5 anys enrere. En tota aquesta aventura, que és un tribut a la majoria de les pel·lícules de l'univers cinematogràfic de Marvel que hem anat comentant fins ara, ja que es viatja a moments que connecten amb les pel·lícules, es coneixen a personatges que no veiem des de feia moltíssims anys, doncs aconsegueixen tornar a tothom, però el Thanos del passat, ja que el del present és mort, és el que passa en els primers minuts, el Thanos del passat torna i es desplega una gran batalla final amb tots els personatges que us pugueu imaginar involucrats. És una pel·lícula molt gran, és més que una pel·lícula, un gran esdeveniment, el més gran, com ja he dit, de l'univers cinematogràfic de Marvel. Aquesta pel·lícula acaba, però, amb una desgràcia i un dels moments segurament més recordats de totes les pel·lícules, que és la mort del Tony Stark en el seu moment de sacrifici, quan fa servir les pedres de l'infinit per acabar amb el Thanos i amb tot el seu exèrcit, i d'aquesta manera no només salva el planeta Terra, sinó que salva l'univers.
Després d'aquesta Avengers Endgame, que és un abans i un després en l'univers cinematogràfic de Marvel, crec que mai s'ha tornat a tenir tanta emoció per una pel·lícula com per la que es va tenir per Infinity War i posteriorment per Endgame. Si ara penseu que per Doomsday s'està tenint aquesta expectativa, crec que no està sent ni la meitat del que es va viure en aquells anys. Cada tràiler importava, cada filtració importava, va ser un esdeveniment cultural enorme que jo crec que difícilment s'aconseguirà superar algun cop a la història, com a mínim la història doncs, més pròxima en el que fa pel que fa al cinema, pel que fa a les sèries de televisió. No és una gran pel·lícula en qüestions narratives, però crec que és l'esdeveniment cultural cinematogràfic més gran que s'ha viscut en el cinema de gran consum. La següent pel·lícula va ser la continuació de les pel·lícules de Spider-Man i va ser Spider-Man Far From Home. Però aquesta és una pel·lícula que crec que pel que més serveix és per explicar-nos com ha canviat el món en aquests últims 5 anys i com ha canviat el món quan les persones que eren mortes han tornat a la vida. És la primera història post-Endgame i veu molt d'aquest Endgame, especialment el personatge de Spider-Man, qui veia en el Tony Stark, doncs un referent, un mentor, i ara ja no el té, i d'alguna manera s'ha de fer un nom, s'ha de fer a si mateix. La pel·lícula acaba amb la revelació de la seva identitat al món i això portarà unes repercussions enormes en la següent pel·lícula i de fet ja es començarà a connectar amb qüestions de no només el multivers, sinó també l'Spider-Verse, però això ho veurem d'aquí una estona. Què va passar? Entremig, per aquests temps, Marvel tenia molts plans de cara al futur. Començar amb les sèries de televisió de la recent estrenada Disney+, moltíssimes noves pel·lícules que expandirien l'univers cinematogràfic de Marvel tant cap endavant en el temps com cap al passat, com per exemple en personatges com la Black Widow, qui havia mort a Avengers Endgame. Va ser un altre dels grans sacrificis, de les grans morts d'aquesta pel·lícula. Però va venir el Covid i això ho va paralitzar tot. Els rodatges es van endarrerir, les produccions de les sèries, de les pel·lícules es van veure troncades i es va notar en què vam començar a tenir una espècie de saturació o de ressaca post-Endgame en què es notava que la qualitat d'alguns productes no estava a l'altura. Aquí sempre ens quedarà el dubte de si això va venir derivat pel Covid o va venir derivat a que Endgame va ser un esdeveniment tan gran que allà Marvel podria haver tancat la paradeta i seguir endavant amb altres qüestions. Jo no ho sé i crec que és millor quedar-nos amb el dubte perquè potser la resposta real ens podria desil·lusionar. Però aleshores, quan la situació va millorar una miqueta, la primera pel·lícula que va arribar, aquí moltíssimes coses es van estrenar a la vegada, van haver-hi endarreriments, però com a tal la primera pel·lícula va ser Black Widow, que va ser una pel·lícula ubicada entre els anys de Civil War i Infinity War, on no només coneixem més sobre el passat de la Natasha, sinó que també coneixem a la seva família i a la que seria la seva relleu, la Yelena Belova, crec que es diu la seva germana i que seria la nova Black Widow. Però aleshores arriben les sèries, i aquí canvia tot, perquè l'univers cinematogràfic de Marvel canvia la seva manera de treballar. I la primera va ser WandaVision, una sèrie que explorava la vida de la Wanda i de la Vision, però en un món màgic alternatiu creat per la Wanda, la qual estava traumada per la mort molt tràgica i molt brutal que va tenir el Vision a Infinity War quan el Thanos li va arrencar la pedra de l'infinit de la ment. La Wanda se sent bastant decebuda de que ningú li ha fet cas, tothom ha plorat el Tony, tothom ha plorat a la Natasha, però ningú ha plorat el Vision, qui va fer un sacrifici tan gran com la resta dels seus companys, i potser és més tràgic perquè d'alguna manera no va significar res pel que va ser en aquell precís instant. Aquesta va ser una sèrie molt rara perquè a través de la trama plantejava que cada capítol tenia un estil diferent, passant per les sitcoms dels anys 50, per alguna manera els documentals falsos dels 2000, les sitcoms dels anys 90. Va ser molt divertida, va ser molt estranya i va sentar les bases d'una corrent així una mica més màgica, més de bruixeria, que, si us soc sincer, s'ha explorat en els següents anys, ha tingut continuacions, la història de la Wanda va continuar i estic molt content perquè un gran problema que ha tingut l'univers Marvel post-Endgame és que moltíssimes trames s'han perdut amb el temps. Però el cas de la Wanda no, i amb la Vision tampoc, perquè l'any vinent tindrem una sèrie dedicada al personatge.
Ara ve una bateria de sèries. La següent va ser Falcon and the Winter Soldier. A Avengers Endgame ens vam trobar amb que el Steve Rogers va viatjar en el temps i es va quedar amb la Peggy per tenir la vida que mai va aconseguir tenir a causa d'haver-se congelat i haver-se despertat en el nostre temps. I el relleu del Capità Amèrica va passar-se al Falcon. Aquesta sèrie és molt interessant perquè va sobre el Falcon intentar fer-se un lloc en el panorama de superherois, trencar amb estigmes, trencar amb idees racistes de que ell no pot ser el Capità Amèrica. I la veritat, és una sèrie que jo no vaig gaudir tant perquè no m'interessen tant aquests personatges, però que té el seu encant, és interessant i també la trama d'aquest personatge s'ha continuat amb el pas dels anys. Després d'això, ve una sèrie molt important, que és molt bona, la seva primera temporada és increïble, la segona també, però aquesta la comentarem més endavant, i és Loki. Per què? El Loki és cert que va morir, el de l'univers 616, va morir a Infinity War, defensant la nau asgardiana i tota la pesca. Però derivat d'alguns inconvenients que vam tenir a Avengers Endgame, un Loki alternatiu ha escapat i ha estat reclutat per la TVA, que és l'Agència de Variació Temporal. A aquesta sèrie es va plantejar el que anava a ser la gran trama d'aquesta saga del multivers, que és com es coneix aquesta segona saga en la que actualment hi som i que es tancarà amb les Secret Wars. A Loki es plantegen conceptes com la TVA, que és una espècie de policia, l'Agència de Variació Temporal, que s'encarrega de vetllar per la sagrada línia temporal, que la sagrada línia temporal és, en teoria, la cronologia que haurien de seguir tots els universos per tal de seguir l'statu quo i no trencar-se. És en aquesta sèrie que coneixem conceptes com les incursions, que són importantíssimes pel que veurem a Doomsday d'aquí uns mesos. Les incursions són el xoc de dos universos. Una incursió, si no s'atura, acaba amb la destrucció de les dues terres, dels dos universos, i d'alguna manera aquests universos desapareixen, i a part d'una manera molt dolorosa i catastròfica. Una incursió pot evitar-se a través de destruir només un d'ells i deixar que l'altre sobrevisqui. Ara veurem, ja ho explicarem, que Doomsday aquest tema de les incursions l'agafarà bastant i de fet serà el tema principal de la pel·lícula. També descobrim què són els esdeveniments Nexus, que són el punt en el que una línia temporal s'està sortint de la seva norma i s'està convertint en un problema, i el que fa la TVA és que en el moment en el que s'arriba a aquest esdeveniment Nexus, d'alguna manera es talla amb la línia temporal, s'elimina i, dit en propietat, es mata a totes les vides d'aquella realitat. I per últim, un altre concepte que trobem a aquesta sèrie, Loki, ja veieu, molt important, perquè es plantegen moltíssimes coses molt importants. Són les variants, i les variants són les versions alternatives d'un mateix personatge en altres realitats. A aquesta sèrie coneixem diferents variants del personatge, del Loki, com d'universos que mai hem vist. Però tingueu en compte aquesta paraula, perquè més endavant coneixerem variants de personatges de l'univers cinematogràfic de Marvel que sí que coneixem, i que les coneixem de pel·lícules anteriors a l'UCM. Loki és una sèrie importantíssima, que crec que és imprescindible. Que sí que és cert, i sobretot pel que fa a la segona temporada i alguns elements d'aquesta primera, alguns conceptes s'han perdut perquè sembla ser que no han acabat de funcionar per Marvel, pel públic, a mi m'agradaven moltíssim, però s'han perdut amb el temps. Però altres, com és això, incursions, variants, esdeveniments Nexus, ho heu de tenir molt en ment, us heu de forjar a foc, i són conceptes molt interessants. Els còmics es van explorar a la saga de S'acaba el temps, dels Avengers de Jonathan Hickman, a tota la compta enrere cap a les Secret Wars i el que van ser les Secret Wars, que segurament les Secret Wars és l'esdeveniment de còmic més bo de la història de Marvel, i tota l'etapa dels Avengers de Jonathan Hickman segurament l'etapa més trepidant del grup, perquè notes que són uns anys en què ens estem acostant cap a una catàstrofe que és inevitable i que de fet va ser-ho, perquè aquella etapa no va acabar bé, va acabar amb la destrucció de l'univers Ultimate i de l'univers 616. Còmics recomanadíssims. Avui no estem parlant de còmics, però, escolta, allò són obres que s'han de llegir, i a mi m'agrada molt fer servir l'expressió de que
si aquest còmic fos un llibre sobre un altre tema, però hi ha incursions, la gent s'ho miraria, el públic general s'ho miraria amb molts millors ulls. Però bé, Loki, temporada 1, importantíssima. Aquesta sèrie coneixem a He Who Remains, que no deixa de ser una variant de Kang el Conqueridor, un personatge importantíssim del que parlarem ara, que per desgràcia s'ha perdut per diferents qüestions, però que d'aquells temps anava a ser el plat fort d'aquesta saga del multivers. Després va arribar una sèrie que ha tingut bastantes temporades, però que crec que es pot tot agrupar en una sola, que és What If. What If és, de fet, una antologia d'històries que presenta, doncs això, historietes alternatives de variants de personatges que hem conegut. És una anècdota, és divertidota la primera temporada. La segona i la tercera a mi em semblen bastant infumables i que, tenint en compte que és un concepte guapíssim, doncs no s'acaba d'aprofitar mai del tot i prefereixen tirar per personatges que són poc importants però que tenen més a mà a Marvel perquè poden comptar amb les veus dels actors que els interpreten a les pel·lícules live action, etc. Però bé, com a idea de seguir explorant doncs això, possibilitats del multivers, variants, esdeveniments nexus, la línia temporal, resulta interessant. Després ve Shang-Chi, una pel·lícula doncs, també crec des de l'any 2021, que és una pel·lícula doncs, que és un sense més. A mi, la veritat, la vaig veure al cinema, no em va agradar perquè a part la vaig veure amb una sala de cinema que tenia la bombeta trencada o fosa, aleshores es va veure molt fos, i ho vaig passar molt malament. Però que sembla ser que, tot i que no ha tingut continuació i que no hem sabut res del Shang-Chi des d'aquesta pel·lícula, que ja té 5 anys, el personatge serà important a Doomsday. Per tant, si el voleu conèixer, doncs aquí us el presenten. És una pel·lícula que està bé, però és bastant diferent. És de post-endgame, coses rodades abans de la pandèmia, per tant, s'havia de fer sentir. Després va venir Eternals, que és la primera pel·lícula d'autor de l'univers cinematogràfic de Marvel, d'alguna manera. És una pel·lícula que va fallar, però és una pel·lícula que mola moltíssim, que és increïble, que ens expliquen uns conceptes guapíssims de l'infinit, els celestials, els Eternals. No entenc per què això no va funcionar, perquè són personatges que jo crec que difícilment tornarem a veure en un futur proper i es podria haver fet tantes coses a part. Eren uns actorassos boníssims, una pel·lícula que estava rodada amb una màgia, amb una elegància i que va molar moltíssim i no entenc per què no s'ha continuat. Després tornem amb una altra sèrie que és Hawkeye, Ojo de Halcón. Una sèrie divertidíssima que com a tal el que va fer va ser plantejar l'inici d'una proposta que van ser els Young Avengers, els Avengers joves, una nova generació que podria doncs, rellevar aquesta idea del supergrup, que hem d'entendre que durant aquests temps ja no tenim Avengers com a tal, tampoc mai es van arribar a refer del tot, tenim moltíssims herois, les relacions entre els personatges són bastant correctes, també entenem que han passat moltíssims anys i moltíssimes coses, i és una sèrie que està molt bé. La raó per la que aquesta sèrie no s'ha fet una segona temporada, a part de que hi ha tantíssims projectes que no poden tirar amb tot, i aquest és un dels grans problemes de la Marvel actual, és que es va intentar fer una segona temporada, estava prevista, però a l'actual Jeremy Renner se li va oferir moltíssim menys diners del que se li va oferir doncs, per la primera temporada i per altres pel·lícules on ja era un protagonista. Hem d'entendre que ell és un dels Avengers principals i originals i que aguanta fins avui dia. I simplement per això ell ha expressat que li agradaria tornar a interpretar el personatge, que se sent encantat, però que Disney ha de posar els diners que val. En una pel·lícula importantíssima, que aquí farem un salt a parlar d'altres pel·lícules que originalment no formen part de l'univers cinematogràfic de Marvel, que mai van estar pensades per formar part d'aquest univers cinematogràfic de Marvel i que obren les portes a moltíssimes altres possibilitats. I és Spider-Man No Way Home. Veníem de Far From Home, on hem dit que es descobreix la identitat del personatge. I en tota l'etapa del multivers, qualsevol excusa és bona per parlar de multivers. I és que el Peter demana al Doctor Strange que totes les persones s'oblidin d'ell i el sortilegi funciona malament i s'obren finestres a l'Spider-Verse, al multivers, i tenim una aparició o dues aparicions importantíssimes que són els Spider-Mans de Tobey Maguire i d'Andrew Garfield. Aquests van ser els Spider-Mans de la saga, per una banda, de Sam Raimi
dels anys 2000 i per altra banda de la duologia The Amazing dels anys 2010. Són pel·lícules de Sony, no són pel·lícules de Marvel Studios, no estan connectades. Aquesta pel·lícula s'accedeix a aquests universos confirmant el multivers i això confirma que qualsevol realitat que s'hagi vist a l'audiovisual formi part de l'univers cinematogràfic de Marvel o no, forma part del multivers. Tot s'hi val, tot ha passat en algun punt del multivers. Això confirma les pel·lícules de Sam Raimi, les pel·lícules de The Amazing, entenem-nos, Spider-Man 1, 2 i 3, The Amazing Spider-Man 1 i 2. I a la vegada també confirma les pel·lícules de Venom, les pel·lícules de l'Spider-Verse de Sony, aquestes tan dolentes, que si Madame Web, que si Morbius, aquestes no tenen cap mena d'importància, Venom tampoc, però Spider-Man i The Amazing sí, perquè són personatges que tornarem a veure a Avengers Doomsday i Avengers Secret Wars. En ple 2021 obrim la cronologia cap al passat, havent de veure pel·lícules estrenades l'any 2002, 2004, 2007, 2012 i 2014. I justament aquestes 5 pel·lícules són importants. La pròxima proposta va ser una sèrie, Moon Knight. Una sèrie que presentava un nou personatge, el Caballero Luna, un personatge no tan famós als còmics, però amb moltíssims fans, que va ser interpretat per Oscar Isaac. Va ser una sèrie que va agradar molt, que va ser molt divertida, molt estranya i obria les portes a un nou plantejament que era els Midnight Suns, que és un supergrup de personatges que tracten amb qüestions místiques de màgia negra, com és Ghost Rider, Doctor Strange, Moon Knight, aquí tindríem Man-Thing, el Werewolf, que veurem ara en una estona, i bé, és interessant, però bé, amb el Marvel va considerar que no va tenir tant d'èxit i tot i que no s'ha cancel·lat, en algun punt tornarem a veure Oscar Isaac interpretant el Cavaller Lluna, per ara no sabrem res. La següent pel·lícula és una que explora el multivers i ho pren com a element central i és Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Aquí tornen a parlar-nos d'incursions, tornen a parlar-nos de multivers, tornen a parlar-nos de variants i a través d'algunes versions que veiem, com és un Reed Richards interpretat pel Jim Parsons, que això respon a un fancast que s'havia fet des de feia moltíssims anys, o una Capitana Carter personificada en la Peggy en lloc de l'Steve, i, molt important, un Professor X, un X-Men, interpretat pel Patrick Stewart, que va ser el mateix actor que va interpretar el personatge a les pel·lícules dels anys 2000. No és el mateix Professor X, és una variant, però és una variant que comparteix cara. Però, tal com veníem parlant de No Way Home, i tal com se'ns presenta aquí, aquesta pel·lícula confirma que en algun punt del multivers les pel·lícules dels X-Men van passar. Per tant, i aquests personatges, aquestes variants, no les mateixes un altre cop, però sí variants que comparteixen cara, seran importants de cara a l'univers cinematogràfic pel que fa a Doomsday. Aquí podria dir-vos el llistat de pel·lícules que s'ha de seguir dels X-Men, però ens esperarem a un punt que crec que serà més apropiat. La següent va ser una sèrie, Miss Marvel, la presentació de la Kamala Khan, interpretada per una actriu que li encanta Marvel, que ho viu, que li va posar moltíssimes ganes, que de fet s'ha convertit en guionista de còmics a Marvel, ha creat alguns personatges i tot, però que va ser una sèrie que no va acabar de funcionar. A mi, us he de ser sincer, no em va agradar, simplement perquè no em va agradar, perquè crec que no anava per mi, i com jo, tantíssima gent, però moltíssima altra sí que li va agradar. Però en aquell moment, doncs mira, no va funcionar del tot, va tenir certa continuïtat que ara veurem, però crec que s'ha quedat en un no res. I és una pena, perquè molaria que amb els anys tornessin aquests personatges joves que, com he dit abans, com amb Hawkeye, doncs s'estava preparant, o s'estava, d'alguna manera sembrant el terreny de cara a uns Young Avengers.
La següent pel·lícula és la quarta de Thor, Thor Love and Thunder, que presenta el retorn del personatge de la Natalie Portman, que continua amb les aventures dels guardians del Thor amb els Guardians de la Galàxia una mica, un Thor post-Endgame, un Thor que a Endgame, doncs, a Infinity War i a Endgame va ser dels personatges més interessants que va haver-hi. Pensàvem que anava a tenir una espècie d'evolució molt més gran de cara a Love and Thunder, però la direcció del Taika Waititi crec que va exagerar-se i va ser una pel·lícula que no és gaire bona. Adapta una mica tot el que és la saga de la diosa del trueno, del càncer de la Jane Foster. Aquesta part està bé, és interessant, també la part de El carnicero de dioses, però no funciona. Són moltíssimes coses a la vegada, amb un humor que crec que aquí no hauria d'haver entrat. Per tant, és una pel·lícula bastant saltable, però que igualment s'ha de veure perquè el Thor és segurament el personatge més important, o així és com ho ens estan pintant pel que fa als herois de cara a Doomsday. La següent va ser una sèrie, She-Hulk. Que divertida. Té un munt de haters. Van cancel·lar aquesta sèrie per totes bandes, dient que era molt woke, dient que no estava a l'alçada, el que sigui. La Hulk és un personatge que mola molt perquè és autoconscient que és un personatge de ficció. Aleshores és una sèrie on es trenca molt la quarta paret, on es parla amb l'espectador, on es fa crítica, autocrítica cap a Marvel, cap a Disney Plus, i té personatges molt, molt, molt divertits i és molt divertida. M'agradaria molt veure-la en el futur i tinc l'esperança de veure-la a les Secret Wars. Si recordeu aquelles filtracions que van dir que era Nia d'Artworks, però que jo cada cop crec que són més reals, doncs igual allà és on la tindrem. És en aquesta She-Hulk que veiem el retorn d'un personatge que havia molat molt d'una col·lecció de sèries i que, si bé mai es va dir que no formava part de l'univers cinematogràfic de Marvel, pel fet que es va estrenar a Netflix, que mai es creuava del tot i que les pel·lícules doncs, passaven d'ells completament, doncs aquí se'ns confirma que tornen al cànon, i és tot el tema de Daredevil, interpretat pel Brian Cox, la sèrie dels Defenders, Iron Fist, Luke Cage, Jessica Jones, tot Electra, tot això torna de nou al cànon. No és que siguin versions alternatives, sinó que formen part del propi univers 616 i en el futur seran explorades de nou, però en arribarem. Després d'aquesta sèrie de She-Hulk va arribar un especial per televisió, una espècie de pel·lícula de 50 minuts, un experiment que s'ha quedat en no res, però que a mi com a anècdota em va agradar moltíssim, que va ser Werewolf by Midnight, una aposta més per tal de portar l'univers cinematogràfic de Marvel cap a aquests Midnight Suns, que amb els anys s'ha perdut, però que jo tinc l'esperança de que tornarà amb una de les propostes que s'han fet recentment a la Comic-Con. Després d'aquesta Werewolf arriba Wakanda Forever, que, per desgràcia, l'actor que interpretava el Black Panther que havíem tingut fins ara, el Chadwick Boseman, va morir després d'Avengers Endgame i, doncs, d'alguna manera, aquesta pel·lícula és una presentació de la nova Pantera Negra que va ser assumit per la Shuri, per la seva germana petita. Aquesta pel·lícula, la qual no és res de l'altre món, sí que s'ha de dir que es presenta el Namor, el primer mutant, per molts, que és un personatge clàssic dels còmics de Marvel, que tindrà certa importància de cara a Doomsday i que potser per això és important veure. Després d'això arriba l'especial de Nadal dels Guardians de la Galàxia. L'equip va patir molt perquè la gran majoria d'ells van morir durant la Infinity War, la Gamora va morir definitivament, i aquesta pel·lícula, tot i ser una anècdota, un especial de Nadal, perfecte per veure en família durant les festes, és una espècie de teaser de cara a la tercera pel·lícula que dintre del que és la trilogia dels Guardians de la Galàxia serà molt important i tancar, en certa manera, per sempre les aventures dels personatges, però ara ho veurem. Entremig tenim Ant-Man and the Wasp Quantumania, que si bé va acabar sent una pel·lícula desastre, com a concepte a mi em va agradar molt, però és cert que com a pel·lícula va ser bastant dolenta, aquesta anava a ser el cataclista del gran esdeveniment que anàvem a tenir a l'univers cinematogràfic de Marvel en lloc de Doomsday, que anava a ser Avengers, la dinastia de Kang. A aquesta pel·lícula viatgem al regne quàntic i descobrim que allà trobem una variant del Kang malvada, Kang el Conqueridor,
aquesta variant del He Who Remains que vam conèixer a Loki, interpretat pel Jonathan Majors, que anava a ser el gran dolent d'aquesta saga del multivers, i on coneixem doncs, aquest personatge, i no només a ell, sinó a moltíssimes de les seves variants que s'estan proposant doncs, conquerir el multivers. Què va passar? Però això ho veurem ara. El camí del Jonathan Majors en Marvel no va durar gaire més. Després d'Ant-Man and the Wasp: Quantumania, una pel·lícula que va ser un desastre i que va portar a Marvel a replantejar-se si realment volia fer pel·lícules sobre el Kang. Tot i que jo crec que el problema no va ser el Kang, va ser l'Ant-Man, va ser l'estil de pel·lícula que vam tenir i va ser doncs, els conceptes que es van tractar aquí des de massa humor, des d'una pel·lícula que va ser una mica tonta, però la idea de tenir a Kang en aquesta Kang Dynasty molava molt de cara a un gran esdeveniment dels Avengers que ara ha quedat substituït per Doomsday, que Doomsday s'ha fet una mica a correcuita. Després d'això va venir la tercera pel·lícula dels Guardians de la Galàxia, que com us he dit s'encarrega de tancar la trilogia, dona un final molt emotiu als personatges, és una pel·lícula que deixa de banda una miqueta aquest humor tan tonto que tenien les pel·lícules anteriors, és més drama, posa el Rocket al centre d'atenció, coneixem el seu tràgic passat i tanca definitivament, jo diria, els arcs de molts dels personatges, si bé alguns tornaran, com és per exemple l'Star-Lord, sí que doncs, li dona una nova vertent a la seva vida i l'encara cap a una nova etapa que crec que no veurem en uns quants anys, però ja va bé així, perquè ho deixa reposar i deixa que ara Marvel es prengui doncs, més en calma aquests personatges i que el dia en els que els tornem a veure, que els tornarem a veure segur, els agafem amb més emoció i que realment considerem que ha passat prou temps com per tenir-los un cop per aquí. Després d'això arriba la segona temporada de Loki, també importantíssima, perquè aquí, d'alguna manera, es trenca el multivers i comencem a tenir els problemes que derivaran en les incursions que jo crec que ens portaran cap a Doomsday. Seguim amb la idea de Kang com a un futur dolent, com el futur dolent, però el problema és que Jonathan Majors, l'actor que l'interpreta, va començar a portar-se una mica malament a la vida real i Marvel va decidir trencar el contracte. Per tant, es va descartar la seva participació en el futur de manera perpètua i el que passa és que aquest actor tenia una clàusula d'exclusivitat que impedeix que cap altre actor interpreti el personatge en live action. Per tant, el Kang, com a tal, va descartar-se, tot perquè el Jonathan Majors va portar-se malament. Aleshores, aquí Marvel va haver de fer canvis ràpids i si bé va mantenir la idea de fer unes guerres secretes, en una Avengers 6, Avengers 5 va canviar-se cap a Doomsday, prometent-nos doncs, l'aparició del Doctor Doom i d'aquesta manera doncs, hauríem de conèixer en el futur els Quatre Fantàstics, que no queda tant. Després van passar els mesos i vam tenir The Marvels, una pel·lícula que continua les aventures de la Capitana Marvel i també continua les aventures de la Miss Marvel, afegint el personatge de la Mònica Rambeau, que vam conèixer a pel·lícules anteriors, va aparèixer a WandaVision i ara ha adoptat doncs, l'alter ego de la Binària. Aquesta pel·lícula, no sé què dir-vos, jo la vaig veure al cinema i em va agradar més per l'escena postcrèdits, una escena postcrèdits que crec que ens hem oblidat d'ella, però que no mola, la veritat. Mireu-vos l'escena postcrèdits, en la qual veiem com la Mònica Rambeau s'ha saltat d'univers, s'ha traslladat a través d'una bretxa, que això
té la seva importància, perquè cada cop que es trenca la barrera del multivers estàs provocant una incursió i estàs provocant un col·lapse. I arriba a una realitat en què tenim X-Men i veiem el personatge del Hank McCoy de la bèstia, interpretat pel Kelsey Grammer, que té una aparença diferent, no crec que sigui la mateixa que vam conèixer a X-Men The Last Stand, però escolta, en aquest moment ja vam dir, oye, un altre X-Men, ja vam veure el Charles, ara hem vist a la bèstia. Important. Això mola. Després d'això va arribar una petita temporada d'una sèrie que va funcionar com a pròleg de la pròxima de Daredevil, que va ser Echo. Jo no l'he vista, si us he de ser sincer, jo no ho he vist tot. Però no té tanta importància pel que fa a la saga del multivers, però si us agrada la Marvel més de carrer, si us agrada el Daredevil, doncs aquesta sèrie suposo que té la seva importància. I d'aquesta manera, doncs, un cop més es reafirma la tornada dels personatges de Daredevil de Netflix. Ara sí, ve una pel·lícula que tanca una trilogia de la Fox, però que s'ubica a l'univers cinematogràfic de Marvel i és de Marvel Studios, i és Deadpool and Wolverine. I aquesta pel·lícula reafirma la idea del multivers, de que totes les realitats existeixen en algun punt del multivers, i aquí és on jo us recomano posar-vos les piles i mirar les diferents trilogies i sagues que vam tenir dels X-Men a la Fox. L'ordre que jo considero que s'ha de seguir és X-Men 1, X-Men 2, X-Men 3, X-Men First Class, veure-la com una espècie de preqüela d'aquestes, ja que són personatges joves, i després veure X-Men Days of Future Past, on el cas d'aquesta preqüela de X-Men First Class i el cas de les pel·lícules dels anys 2000, X-Men 1, 2 i 3, doncs xoquen i s'obre una nova línia temporal, o sigui, ja estem parlant d'altres línies temporals dins de les línies temporals del multivers. I va obrir, doncs, la saga, doncs, que li diuen la saga de les preqüeles, però que no ho és, que és aquesta, tot el que deriva de Days of Future Past, que va ser X-Men Apocalypse i X-Men Dark Phoenix. Són pel·lícules que molen molt, són pel·lícules que s'han de veure, ja no tant perquè formin part o perquè els personatges que veurem siguin els mateixos actors que els que van veure en aquestes, sinó perquè són pel·lícules molt importants. Penseu que abans de tenir l'univers cinematogràfic de Marvel teníem les de Spider-Man, teníem els Quatre Fantàstics, que al ser de la Fox també es confirma que, escolta, poden formar part del multivers, tant les dues primeres com aquella Four-Fastic, que ja no cal que la veieu, però que a mi m'agradaria que en algun moment agafessin el Miles Teller per interpretar el personatge del Maker, però això ja són desitjos bastant improbables. Però com deia, mireu-les, perquè això és el que teníem abans de les pel·lícules de l'univers cinematogràfic de Marvel. Jo crec que sense l'èxit d'aquestes pel·lícules mai hauríem arribat a l'Iron Man i molt menys hauríem arribat a Avengers. Aleshores, són clàssics, són importants, mireu-les. I d'aquesta manera, doncs, també pots considerar que formen part del multivers, doncs, les pel·lícules del Daredevil interpretat pel Ben Affleck. I és que aquí a Deadpool es fa moltíssima referència a l'extinct univers de la Fox. Per tant, si és una pel·lícula de Deadpool, també veure les pel·lícules Deadpool 1 i Deadpool 2, que són molt bones, i Deadpool 1 va ser una pel·lícula molt, molt trencadora. I si tenim el Wolverine, doncs va, mireu X-Men Origins Lobezno, mireu Lobezno Immortal i sobretot mireu Logan, que va estar guapíssima. És Hugh Jackman també, però no és el mateix Lobezno. Són d'universos diferents. Ja veieu la quantitat de realitats que tenim i totes aquestes en algun moment col·lapsaran i generaran les incursions. També, què podeu veure? New Mutants, també podeu veure la sèrie de Legion, també podeu veure la sèrie de... com es deia? Era The Gifted, que jo la vaig veure les primeres temporades, que seguia les aventures de la Polaris. Són sèries que estan bé, són pel·lícules que estan bé, no són gens importants, no crec que veiem res de The Gifted o de Legion aquí, però escolta, si us agraden els mutants, mireu-les perquè molen bastant. I bé, Deadpool and Wolverine connecta d'alguna manera amb tot el que ha passat anteriorment, perquè el Deadpool és un personatge que també trenca la quarta paret, aleshores fa bastanta autorreferència, i connecta també amb el que tindrem en el futur. I veu molt, tot i que sembli estrany, de la sèrie de Loki, plantejant o agafant conceptes que hem vist anteriorment, com és la TVA, com és, per exemple, el Void, com són les variants, etc. Importantíssima, molt més del que ens pensem, Deadpool and Wolverine, i una pel·lícula guapíssima, i aquests personatges els veurem en el futur
a Doomsday, seguríssim, i espero veure els del Secret Wars, però interpretant a variants estranyes dels personatges, que vagin de la maneta, però en facetes diferents. Després d'això, fent una aturada en el multivers, tornem a les sèries de televisió i tenim el retorn oficial i ja com a protagonista del Daredevil de Netflix, el que és Daredevil Born Again, que ha tingut 2 temporades, que si bé és una sèrie que ja està pensada per veure'l en solitari, és una falsa continuació, una continuació bastant avançada en el temps de les sèries que van tenir durant els anys 2010 a Netflix dels mateixos personatges. Després va arribar Ironheart, que també una sèrie que no està de més, que no va funcionar gaire, així que potser no veiem el personatge en el futur, però que, escolta, ho podeu veure. I després d'això tenim una pel·lícula importantíssima que va ser Els Quatre Fantàstics, on coneixem la Terra Paral·lela 838, que és doncs, on tenim aquests 4 fantàstics capitanejats pel Pedro Pascal interpretant el Mr. Fantàstic. I aquests són els personatges que a Doomsday, pel que sigui, es traslladaran a la nostra Terra 616, d'aquí suposadament també ve el Victor Von Doom, interpretat pel Robert Downey Jr. Aleshores, haurem de veure què passa. Aquesta pel·lícula, que mola molt, és una pel·li de ciència-ficció pura i dura, que a l'estar ubicada en un altre univers doncs, es deixa més llicències, està ambientada en un univers retrofuturista, tenim a personatges com el Galactus, tenim una versió alternativa del Silver Surfer, que és la Shala Bal, que sempre havia estat l'esposa que deixa a Zenla Norrinrat, doncs aquí és a la inversa. I bé, una pel·lícula importantíssima, guapíssima, que heu de veure a la sala més gran, que jo us recomano viatjar en el temps per veure al cinema, perquè allò s'ha de veure en una sala IMAX, això sí, i no a l'Odissea. I també en aquests temps va arribar la pel·li dels Thunderbolts, que després es va rebatejar com a New Avengers, que semblaria que no és tan important tenint en compte el que tindrem ara a Doomsday, però que, escolta, si es presenten aquí a l'alineació, la nova alineació oficial dels Avengers, sabem que apareixeran i que seran un dels grups importants de la pel·lícula, doncs escolta, mireu-la, perquè és una pel·lícula a part que és molt guai. Veu de pel·lícules com Black Widow, de sèries com Falcon and the Winter Soldier, i d'altres tantes, personatges fins i tot d'Ant-Man and the Wasp, i bé, molt recomanada. Després d'això va arribar una sèrie que s'ha quedat en una temporada perquè ha estat cancel·lada, que és Wonder Man. Difícilment veurem més d'aquest personatge, almenys en un futur proper. Jo mai dic que es tanqui per sempre, perquè d'alguna manera en un univers tan gran els personatges poden aparèixer en pel·lícules, en sèries d'altres, perquè comparteixen ciutat, comparteixen països, comparteixen enemics, i jo estic segur que tard o d'hora el tornarem a veure, però és cert que és més complicat que ho veiem en un futur proper, o que el veiem a Doomsday, o que el veiem a Secret Wars. Després d'això ha vingut un especial relacionat amb Daredevil, que és el de Punisher. Si us agrada la violència, si us agrada el Punisher, aquí ho teniu tot. I l'última pel·lícula que hem tingut fins ara ha estat Spider-Man Brand New Day, que continua les aventures del personatge, un personatge que no serà tan important a Doomsday i Spider-Man, perquè ara ja se li ha donat una dimensió més de carrer, més del que té l'Spider-Man normalment als còmics, però que és una pel·li importantíssima perquè se'ns presenta a la primera X-Men oficial i del univers 616, que és la Jean Grey, interpretada per la Sadie Sink. Ha estat molt controversial. Jo us he de reconèixer que no m'ha agradat gaire la presentació que ha tingut, però és importantíssim, perquè després d'aquesta saga del multivers ja se'ns ha dit que la pròxima serà la saga dels mutants. I anar coneixent lentament aquests personatges, que ja se'ns han fet oficials alguns dels actors que els interpretaran, com el Cyclops, òbviament a la Jean Grey, a la Storm, al Professor X, a la Emma Frost, doncs és important ja anar sabent qui són de mica en mica. I què ens queda ara? Doncs ja estem a les portes de Doomsday. És el pròxim que tindrem. Jo tinc moltíssimes ganes, us ho he de reconèixer. És cert que el camí ha estat una mica més dispers, no està tan fixat com pel que vam tenir a la saga de l'infinit, que no saps ben bé per on aniran els trets, però que jo, i com jo, tants altres, tenint una miqueta de bagatge
pel que fa a les històries dels còmics, doncs sí que sé cap on pot anar. No m'aturaré a fer teories, no m'aturaré a explicar el que jo crec que veuré o explicar l'argument que crec que tindrà, però el que sí que està clar és que d'alguna manera, i precedent el que són les guerres secretes, a l'univers cinematogràfic de Marvel, la realitat que coneixem actualment, l'univers 616, quedarà destruït i a partir d'això es formarà un món de batalla, que és el que tindrem a les Secret Wars. Us recomano que investigueu què és el món de batalla. Us recomano que llegiu l'etapa dels Avengers de Jonathan Hickman i després les Secret Wars. El món de batalla és un món creat pel Doom, creat pel Victor Von Doom, que és una amalgama de realitats on convergeixen versions de tots els personatges que us pugueu imaginar i més, personatges que hem vist, personatges que encara no hem vist, personatges que veurem, en una amalgama molt, molt boja, on el Doom és rei i déu a la Terra. Què passarà a Doomsday? A Doomsday hi haurà un xoc d'universos, hi haurà incursions, veurem moltes morts de personatges vistos anteriorment, de personatges nous que es presentaran, i tot això ens portarà a les Secret Wars, i de les Secret Wars, del que passi allà, sortirà un nou univers, que crec que serà una espècie de soft reboot, on es recordaran els esdeveniments de la realitat anterior, però que a nivell cinematogràfic funcionarà com un nou punt d'entrada per a que nous espectadors s'assumin a l'univers cinematogràfic de Marvel, dit entre cometes des de zero, i que tu puguis començar a veure les pel·lícules des d'allà. Les expectatives són molt altes, però és que crec que ho han de ser, perquè ara tindrem una pel·lícula molt important, pel que s'ha d'estar a l'altura, tant aquesta pel·lícula cap a nosaltres els fans, perquè ho hem estat seguint durant molts anys, perquè hem fet els deures i perquè hem confiat, però també nosaltres cap a la pel·lícula perquè crec que hem d'obrir la ment i hem d'estar oberts a veure tota mena de bajanades, de bogeries i de coses que, si bé no ens semblaran versemblants, hem d'entendre que estem davant del xoc de realitats, i quan les realitats es xoquen, doncs es creen irrealitats, que és el que tindrem ara. Queda només esperar cap al desembre. Jo us recomano que mireu els trailers que hem tingut fins ara, però que a mesura que s'apropin la data esperada, deixeu de veure promocionals, deixeu de veure pòsters, deixeu de teoritzar i simplement deixeu-vos portar, que arribi aquella màgica nit, que no sé si serà de dimecres, de dijous o de divendres. Jo estaré a la sessió, a la primera que pugui anar d'aquella tarda quan surti de la feina, però tinc moltíssimes ganes, no ho podeu saber. És veritablement un esdeveniment molt gran, que potser no està generant el mateix hype que va generar Endgame, però que crec que serà una pel·lícula igual de gran o més. I això és tot, ja veieu, s'ha quedat en un podcast de més d'una hora. Espero que us hagi servit, espero que mireu les pel·lícules que més us interessin, espero que complementeu aquesta guia amb altres que facin altres companys per tot internet i en altres mitjans. I bé, com he dit al principi, qualsevol dubte, consulteu-me a través de qualsevol dels canals del Quart Món. Per mi ha estat un plaer explicar això, ja no només tant per compartir-vos a vosaltres això, i esperar que al meu amic Oriol li serveix, espero que hagis arribat fins aquí, Oriol, sinó que altres persones també hagi servit. Això ha estat molt necessari per això, però crec que sobretot ho ha estat per mi per verbalitzar tot això. Estar-me una hora sencera i una miqueta més parlant d'aquests temes també m'ajuda a treure-ho, perquè són coses que sempre porto molt endins o que només puc compartir en càpsules de vídeos molt curtets o a través de paraules escrites, però que mai tinc l'oportunitat de dir-ho com a tal. Aprofitant, si tot va bé això, aquesta tendència canviarà i mantindrem els vídeos, òbviament, amb la mateixa programació, mantindrem els articles amb la mateixa programació, però espero que en només unes setmanes el Quart Món marxi cap a una nova vertent, més radiofònica, més parlada, que a mi em serveixi per externalitzar els temes i també treure'm una miqueta els nervis i el petit estrès que això porta en el dia a dia, de portar tantes coses endins, i que tot i que siguin temes que a mi m'agraden, molts cops pesa tenir tantes dades i tantes coses a dins sense poder-les compartir diàriament.
Però això, aviat hi haurà novetats, tinc moltes ganes de compartir-ho, però com encara no està res confirmat i encara no hi ha res fet, tot i que sí que hi ha moltíssima preparació, doncs no us dic res. Però això ha estat tot per part meva, jo sóc el Joan del Quart Món, espero que us hagi agradat aquesta explicació de l'univers cinematogràfic de Marvel fins ara, que tingueu tantes ganes de veure Doomsday com jo, que tingueu tantes ganes de veure Secret Wars com jo, i ens veiem per aquí. Moltíssimes gràcies i fins la propera.